dia. És aquí? És aquí. Ah, vale, perfecte, doncs ja vaig bé. Fàbrica de xarcuteria. Sembla que podrem començar les mescles d'hora de juglar. Mira. Què fas per dinar? Avui toca una ceba bullida, amb una mica de sal. Aquesta gent em maltracta. I una mica d'enciam, sense oli. I ja està. I tu et sembla que està bé, això? Home, i tant. Per el que has fet aquest matí... Primer àpat, primer dia de mescles, estudis Grun. Crec que a mesura que anem fent mescles... Millorarem. Sí, a mesura que ho vagi fent millor jo, em faran millors dinars aquests nois. Bueno, aquest noi. Mira, avui en Ferri el deixo seure un rato. Que el nano sap fer algunes coses i a mi em va bé així. Va, d'on en surts i t'haig d'ajudar jo. Descanso. Sí, en surts. Va, parir. Hora de dinar en Can Grun. Que sants que som. Una amanideta, un cuscús de verduretes i pollastre. Fantàstic. El xef. Sants com pomes, eh? De fet, només sortim tu i jo, tio, aquest vídeo. És que de fet tu i jo, que tio. No hi ha cap músic. És que... És que no els hem volgut, els músics, encara. Fins a segona tongada de mescles, no en vull ni un aquí. Bueno, ell no és músic, és bateria. Tinc bateria, jo. Bueno, avui tenim visita. L'Isard i Daniol. Bé, ja estem en aquell punt de bogeria que un treballa aquí i l'altre treballa allà. Mira, d'aquí, fotent edició, amb nano. Què tenim avui? Avui, mira, hem comprat una pastanaga, hem anat a robar una pastanaga i una mica d'enciam. I amb això, ties, fins demà allà. Que estem a dieta. Mal. Tan malament ho faig. De pasta, de segon. Ah, bueno, això sí. Brutal, tio. Avui tenim companyia, no estem sols. No estem sols. Bueno, mai hem estat sols, però... Gràcies, escolti. Mai sol. Aquesta estufa ens ha acompanyat molts dies aquí, a Ground. Sort en tenim de l'estufa. Si no, malament rai.